Mare, qué manera de aplaudir, ¿eh? Como una barbaridad. Vamos, no se trencareu les mans, no. Això com pot ser? Esteu tota la vida esperant que vinga este moment i jo hi feu clis, clis, clis i una dona que hi peri guapo i no és ma mare perquè està en Aguasil. Bona nit, benvingut als... Desastre. Tot un any ensallant per res. Tu has dit xousos? No? Ho intentem per tu a soles, perquè ho han dit tots menys tu, campeón. Molt bona nit i benvingut als... Que bonico. I és que pensarà, és dixous. És dixous. Pues és dixousos, en Menaguasil. És dixousos i és dixousos. Han fet dibuixos, buido del món. Ja venen els dixousos de canal. Serà bonico això, que barbaritat. Caravantes, com estàs? M'alegre. Alicia, Fallar Major de València, Cor d'Honor. Teniu ganes de vindre, que sí. Jo més de vore vos ells sentadetes, perquè comencen els dixousos de canal. 8 números, tots de grup, una barbaritat. Una nit fabulosa que tenim per arrencar avui. I ho farem ràpid perquè aquests xics estan preparats i no volen tampoc jo enrotllar-me molt, però ho farem presentant els membres del jurat, aquests grans professionals que ens acompanyen avui. I vull que s'aplaudiment per a ells. No va ser fals i són 5 nits les que ens esperen. Però espereu-se que es presenten, no tenen tant de ganes d'aplaudir. Els aplaudiu els que vagin també, home. És Bonimir Ostoich. Ho ha dit bé? Vamos. Aquest home és arquitecte, artista multidisciplinar, és a banda artista faller, aquest home té de tot. Un aplaudiment per a ell. Mireu lo que guapo és. Alça. Levanta i que te salude la gente, míralo, que templat, com jo però amb camisa negra, igual de templat. Esther Navarro Baix, productora d'espectacles i bailarina. Saluda dona, saluda que te veig, no patisques, que perga en un minut més no passa res. Eduardo Cervera Martínez, indumentarista i bailarí professional, este el conegueu molt, a Edu Cervera, a veure que el conegueu, mireu-lo, ja que no s'alça d'igual, però este el conegueu molt. Tenim a José Luis molt desolat, protèsic dental, així tenim a José Luis, que te veig a la gent, que te fique cara, home, no patis. I Susana Renau Iglesias, directora de la seva escola, l'escola de dansa Susana Renau, aquesta xica tan templà que n'hi ha així. I això sí, 8 números, una nit apassionant per davant, no anem a fer-ho molt llarg, sobretot jo, aixina que si vos parells, què passa per ahí? Ah, bueno, que m'emprenguen els dixosos de canal en la primera actuació, Moliner i Alboraia, la Cauri Foc en guany. Ahí estan, estos han vingut prontes, de Moliner i Alboraia, welcome to Broadway. A wish your heart makes when you're fast asleep. In dreams you will lose your heartaches. Whatever you wish for, you keep. Have faith in your dreams, and someday your rainbow will come smiling through. No matter how your is grieving, if you keep on believing, the dream that you wish will come true. Tonight, tonight.
fully dressed without a smile. Who cares what they're wearing from Main Street to Savile Row? It's what you wear from ear to ear and not from head to toe. Lover, never, never change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you. Remember, you're never fully dressed without a smile. Smile. Just the way you look tonight. We are the muses, goddesses of the arts, and proclaimers of heroes. Heroes like Hercules. Honey, you mean Hercules. Woo-hoo, I'd like to make some sweet music. Our story actually begins long before Hercules, many eons ago. Back when the world was new, the planet Earth was down on its luck, and everywhere gigantic brutes called Titans ran. It was a nasty place. There was a mess wherever you stepped, where chaos reigned and earthquakes and volcanoes never slept. Ooh, sad girlfriend. And then along came Zeus. He hurled his thunderbolts. He sat, locked those suckers in a vault. Their traps. And on his own stopped chaos in its tracks. And that's a possible time to time. Don't mind that I-